Imatge d'unitat i simpatia. Amb aquest gest, el Partit Popular posà fi unes setmanes d'estires i arronses i rumors de fissures en el si del partit. Bauzà, Pastor i Salom es varen veure les cares la nit passada a l'acte per proclamar Antoni Pastor candidat a la batllia de Manacor per tercera legislatura consecutiva. 600 persones varen ser testimonis d'aquest esdeveniment que va servir per posar fi a les tensions internes. I de Toni, jo t'he de dir, i t'ho vull dir personalment, ho he dit en moltes ocasions, però en aquest cas davant la teva junta, que no estàs sols, que estàs acompanyat, que estàs arropat i ara més que mai estàs la teva família, la família popular en el teu costat. Fins i tot Maria Salom, candidata al Consell de Mallorca i motiu pel qual Pastor va abandonar la junta en què ella va ser proposada candidata, va voler posar pau. Me satisfà que el nostre partit, que el teu partit, podrà comptar amb tu per liderar el canvi que la gent ansia a Mallorca. Jo, Toni, te necessit per guanyar en el Consell Insular. L'únic que va torçar un poc aquesta imatge d'unitat va ser el mateix Pastor, qui assegurà que hi continuaven problemes dins del partit, ja que ell no pensa canviar. He estat, també ja moltes de vegades, notici a damunt del mitjà de comunicació per les diferències que jo he tingut amb persones del meu partit polític. I vos fa que sabre que els continuaré tenint. A mi no me canviaran. Però a mi m'uneixen moltes més coses de les que me diferencien. I això és la grandesa d'aquest partit. En el seu discurs, José Ramón Bauzá va donar per segur que Pastor tindrà majoria absoluta en els comicis de maig i va demanar l'ajuda de tots els presents perquè això sigui possible.